Benvinguts. En aquest capítol, Mesopotàmia, la terra entre el Tigris i l'Eufrates i els seus imperis. Hola, joves historiadors. Avui viatjarem a Mesopotàmia, una civilització antiga molt important. El seu nom significa terra entre rius, perquè s'estenia entre el Tigris i l'Eufrates. Aquests dos rius van ser la clau per al seu desenvolupament. Tot i ser una zona bastant seca, els habitants de Mesopotàmia eren molt enginyosos. Van construir una xarxa de canals per portar aigua dels rius als camps. Gràcies a això, van aconseguir una agricultura molt productiva, transformant el desert en terres fèrtils. Geogràficament, Mesopotàmia es dividia en dues grans regions. Al nord trobàvem Assíria, una zona amb muntanyes i planes. I al sud hi havia Caldea, una regió més plana i propera a la desembocadura dels rius. Dues zones, dues realitats. Aquestes regions estaven habitades per diferents pobles. Al nord de Síria hi vivien els assiris, coneguts per la seva força militar. A Caldea, al sud, hi trobàvem els sumaris, que van ser pioners, i més tard, els acadis. Cada poble va deixar la seva empremta. La història de Mesopotàmia és com una gran obra de teatre amb molts actors. Diferents pobles van alternar-se en el poder, creant imperis i ciutats que van dominar la regió en diferents èpoques. Anem a veure les etapes més importants. El període sumeri va ser el primer i molt important. Els sumaris van construir les primeres ciutats-estat independents, com Uruk, Ur o Lagash. Uruk és considerada la primera ciutat de la història, amb les seves muralles imponents i un gran temple. Cap al 2300 Actini va sorgir l'imperi Acadi. El rei Sargun d'Accad va ser un gran conqueridor. Va envair les ciutats sumèries i va unificar una gran part de Mesopotàmia, creant el primer gran imperi conegut de la història. Després, cap al 1800 Actini, va arribar l'imperi babilònic. La ciutat de Babilònia va guanyar molta importància. El seu rei més famós, Hammurabi, no només va unificar el territori, sinó que també va crear un dels primers codis de lleis de la història. Més tard, cap al 1356 Actini, els assiris, un poble del nord, van conquerir tota Mesopotàmia i van fundar el seu propi imperi. Eren coneguts per la seva gran força militar i els seus reis, com Assurnasirpal i van liderar un exèrcit formidable. Al segle VII abans de Crist, els caldeus van agafar el relleu i van fundar l'imperi neobabilònic. El rei Nabucodonosor va ser un dels seus governants més importants, conegut per la reconstrucció de Babilònia i els seus famosos jardins penjats. Però cap imperi dura per sempre. Finalment, els perses, un nou poder que venia de l'est, van envair la regió de Mesopotàmia. Amb la seva conquesta, es va acabar l'era dels grans imperis mesopotàmics, tancant un capítol de la història. Hem fet un viatge ràpid per milers d'anys d'història. Des dels sumaris, acadis, babilonis i assiris, Mesopotàmia va ser un bressol de civilitzacions. Recorda els rius, els canals i els seus grans reis. Fins a la propera, futurs historiadors.